Saps què són les plantes invasores? Les plantes invasores són plantes al·lòctones, és a dir, que procedeixen de fora del nostre territori, que han estat introduïdes en el nostre país en algun moment de la història. D'aquestes, n'hi ha un percentatge que esdevenen invasores i que es propaguen ràpidament perquè es poden adaptar a un ampli ventall de condicions de creixement. Les invasions per aquestes espècies en hàbitats naturals han esdevingut un dels problemes ambientals més importants arreu del planeta. Això és degut a que trenquen l'equilibri dels ecosistemes, poden produir la modificació, pèrdua i destrucció d'hàbitats i ecosistemes, redueixen la biodiversitat i eviten que altres espècies creixin al seu espai. I fins i tot poden provocar el desplaçament o, en alguns casos, l'extinció d'espècies autòctones, és a dir, aquelles pròpies del nostre territori. A més, poden reduir la cobertura dels boscos i, en conseqüència, augmentar el risc d'incendis. I comporten sovint costos econòmics lligats al seu control. Tot això es deu a la seva gran capacitat adaptativa i reproductiva i a l'absència de competidors naturals que en promou la ràpida expansió. A Catalunya hi ha prop de 90 espècies de plantes invasores, de les quals aproximadament el 30% són presents al nostre litoral. Un alt percentatge es troba als penya-segats de la Costa Brava, àrea on es desenvolupa el projecte Life Med Cliffs. En aquests ambients, amb sòls poc desenvolupats i amb condicions hídriques i de salinitat extremes sense quasi cobertura vegetal, les plantes invasores presenten un comportament agressiu i es fa imprescindible el seu control i erradicació. Algunes d'aquestes espècies invasores estan provocant, a més, el desplaçament d'espècies i fins i tot algunes d'elles endèmiques, com poden ser Limonium heronense, Limonium tremolsi i Cecily farreni, espècies úniques d'aquesta zona que no es troben enlloc més de tot el món. Una de les espècies invasores més preocupants de la Costa Brava és l'ungla de gat. Introduïda des de fa temps i molt usada com a fixadora de talussos i sorres litorals, és originària del sud d'Àfrica. El mateix nom popular, de fet, fa referència a dues espècies diferents, Carpobrotus edulis i Carpobrotus acinaciformis, que són molt semblants entre elles i totes dues estan incloses al catàleg d'espècies exòtiques invasores, fet que determina la prohibició de la seva comercialització, transport i plantació. Es tracta de plantes perennes entapissants que tenen fulles oposades i suculentes de secció transversal triangular de fins a 10 cm de llarg i que entre el març i el juny fan flors de color violaci en el cas de Carpobrotus acinaciformis o de colors més variats com el groc, rosa i el porpra en el cas de Carpobrotus edulis. Una altra planta invasora des de temps més antics és la figuera de moro o Puntea ficus indica. Originària d'Amèrica tropical, és un cactus arbustiu, ocasionalment arborescent, que pot arribar als 4 metres d'alçada i amb diàmetres dels troncs en torn als 35 centímetres. Les tiges són pales aplanades lateralment, molt carnoses i suculentes en formes ovades, generalment sense espines o amb espines blanquinoses. Les flors són de color groc a taronja i apareixen de maig a juny. El fruit, conegut com a figa de moro, és comestible, té forma ovoide i és de color verd, taronja o vermell. Opuntia stricta es diferencia d'Opuntia ficus indica perquè les pales són més estretes i aplanades, d'un verd més clar i generalment sense espines. Els poblaments d'Opuntia stricta situats a l'Alt Empordà constitueixen el principal enclavament de l'espècie a la península. Una espècie invasora detectada recentment però amb molta capacitat de colonització és Gazania rigens. És originària de l'Àfrica austral i fou introduïda com a planta ornamental. És força cultivada i apareix escapada de jardins, a vores de camins i en llocs sorrencs. Els capítols de les flors són grocs, amb una banda transversal a la base, gairebé negra, i a la part central una petita taca blanca de forma variable. Tot i que aquestes són les plantes més invasores dels penya-segats de la Costa Brava, el projecte Life Med Cliffs pretén contribuir a detectar moltes d'altres espècies potencialment invasores i evitar-ne la seva expansió a temps. Al projecte Life Med Cliffs d'iNaturalist es poden consultar totes aquestes espècies. Conèixer i detectar aquestes plantes invasores ajudarà a conservar el valor del paisatge i aturar la pèrdua de la biodiversitat dels penya-segats de la Costa Brava. Gaudir d'un litoral lliure d'invasores també és cosa teva. Aquest projecte està cofinançat a través del programa LIFE de la Unió Europea.